memòria és un patrimoni col·lectiu, de responsabilitat de la societat, que ha de promocionar, ha de donar a conèixer i ha de vetllar per la memòria democràtica del nostre país. Un altre aspecte és el tema del coneixement. El coneixement que està lligat amb la investigació, amb saber quines persones van ser les que van patir l'extermini, les que van patir la persecució, els col·lectius, però més enllà de les persones individuals, a les raons polítiques i les raons dels grups que formen part d'un col·lectiu van ser perseguits. En aquest cas concret, els de republicans catalans, els de republicans espanyols, que per la seva condició de primers combatents antifeixistes a l'exili van ser declarats enemics polítics i van ser perseguits i deportats pel Tercer Reich. El 5 de maig de 1945 es va produir l'alliberament de diversos milers de deportats de totes les nacionalitats tancats en aquest camp de concentració nazi de Mauthausen que avui visitem. Entre ells hi havia 2.184 republicans espanyols. Més de 4.700 hi havien mort al llarg de 4 anys i mig de captiveri. La lògica del seu calvari a mans dels nazis el va explicar el nostre conciutadà manresà Joaquim Amat Pinella, deportat número 6.211, de la següent manera. L'únic delicte dels milers de malaurats que foren executats amb la més terrible de les morts no era altre que llur lleialtat a la República Espanyola durant la nostra Guerra Civil. Per Amat Pinella, ni Franco, ni Petain, ni Hitler no oblidaven que eren els espanyols els qui, primer que ningú, havien plantat cara al feixisme internacional. A la nova Europa, forjada amb sang innocent, devastacions i misèries, els espanyols antifranquistes no tenien cap altra plaça que la d'un pot de cendres. No oblideu mai aquests murs plens de tragèdia i sigueu dignes de la memòria dels qui van ser brutalment assassinats. I mantingueu viu el llegat dels que varen sobreviure a aquesta barbària, perquè sense memòria no hi ha futur. Oblidar significa repetir, tal com estem veient a diversos indrets del món o a casa nostra, on es continua perseguint i empresonant per motius ideològics per part d'un estat hereu d'una dictadura feixista responsable dels assassinats i deportació de milers de catalans i els seus companys. Today is a very important day, not only for Catalonia, but for whole Europe, actually for the whole world, because we remember the victims of Nazism, of a very dark time in Europe. And Catalonia, and especially the delegation here in Central Europe, we want to work together to make sure that this will never happen again. And we want to work together for peace with all our partners in Europe, because we know that it's very important to remember the past, because today we are what we were yesterday, and today we work for the future. So it's very important also for the young people to remember what happened, because they will build our future together in Europe. Today we are here to tribute those people who were repressed, detained and persecuted, and afterwards driven to the concentration camp. That's a fact that's very important, because there were too many Catalans, too many Republicans, and that's a feeling we share with the whole Europe. The will to fight against fascism and to stand against the totalitarianism that causes this sort of pain and sick in people. So Catalonia stands for the human rights, and with join with Europe this will of peace and defend and never repeat this horrible part of the history.